passaríem a l'altre punt. Aquest sí que és un punt de discussió política, és un punt important per aquest Ajuntament. Senyor Güell, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. De fet, aquest punt és conseqüència precisament de l'aprovació de les ordenances fiscals que es varen aprovar al desembre, de manera definitiva, al desembre del 2019 i que, per tant, afectaven l'exercici 2020. Aquestes, concretament, a l'article 13 de les ordenances fiscals de l'Ajuntament d'Olot, el que fixava és que, d'acord amb la normativa vigent, i aquesta normativa en farem un breu repàs, el que permetia als ajuntaments era establir un recàrrec de fins al 50% d'aquests habitatges que estiguessin desocupats de manera permanent per un període mínim de 2 anys. Aquesta possibilitat deriva de la llei que regula les hisendes locals, la llei reguladora de les hisendes locals. Si no recordo malament, és el text refós, és la llei número 2 del 2004. I fixin-se que som de l'any 2020, per tant, ha passat molt de temps. Aleshores, la discussió és si la llei reguladora de les hisendes locals permetia aplicar aquest recàrrec, com és que no ho hem fet fins al dia d'avui? Doncs bé, és perquè la pròpia llei no es va desenvolupar en posterior normativa i calia que es clarifiqués que era un habitatge buit. Això, amb una posterior modificació de la llei, va permetre que les diferents comunitats autònomes poguessin regular per la seva normativa que era un habitatge desocupat de manera permanent. En aquest sentit, la Llei d'Habitatge de Catalunya és la que ens diu quines característiques ha de tenir un habitatge per tenir aquesta consideració. I, de fet, aquesta consideració és la que ja recull les nostres ordenances fiscals del 2020. Bé, la llei també diu que per poder aplicar aquest recàrrec als immobles, i per tant, el càlcul dels 2 anys de l'habitatge havent estat desocupat de manera permanent, s'ha de computar o s'ha de calcular a partir de la finalització del període anual. És a dir, ho podrem fer a partir del 31 de desembre d'enguany, que és el que ens permet fer les ordenances fiscals de l'any 2020. Això vol dir que a partir de l'1 de gener, amb l'aprovació del reglament que tenim ara sobre la taula, podrem començar a crear el CEMS regulat amb el reglament que també portem a aprovació. De manera que serà a partir de l'1 de gener que podrem establir aquest CEMS i aplicar durant l'exercici 2021 aquest recàrrec als immobles que hagin estat ocupats de manera permanent durant 2 anys. Recordo que la pròpia ordenança, com també recull el reglament que ara posarem a votació i la seva consideració, posa tots els supòsits que són els que ens permetran determinar quins habitatges s'incorporaran al CEMS i quins habitatges no s'incorporaran. Moltes gràcies, senyor Güell. Intervencions? Senyora Roca? Sí. Una segona bona notícia. La primera de la compra del pis i ara doncs, la de crear el registre de pisos buits. Aquesta és una demanda que també feia temps que la CUP portava demanant, però sempre se'ns deia que no es podia fer. Ara s'ha pogut fer i es farà realitat. Després també es complirà una segona demanda, que aquesta també la Montse Torres potser ho sabrà, que sempre estàvem amb el 50, amb el recàrrec, i ella sempre ens deia que no podíem normativament, doncs ara s'ha pogut casar tot i es podrà aplicar el recàrrec i tindrem un cens. Però aquí on nosaltres diem, ara una vegada tinguem aquest cens, què en farem? Perquè estarà molt bé tenir el cens dels pisos que tenim desocupats, però després també haurem de mobilitzar tot aquest parc d'habitatges que tindrem. Per tant, és el fet de tenir-ho, però després el gestionar-ho. I després també, com ja ens va parlar, el regidor va comentar, com desenvoluparem el cens. Que també llavors la proposta que ens ha d'arribar encara de com es plantejarà tot això, a curt termini o a llarg termini, a veure, serà una altra cosa que potser, agafant les paraules que ha dit el senyor alcalde, es podrà portar un dia a una coordinació de grups i explicar-nos la proposta de desenvolupament del cens, de com farem el registre. Per tant, en aquest cas votarem a favor.
Moltes gràcies, senyora Roca. Senyor Guix. Sí, senyor alcalde, moltes gràcies. Nosaltres votarem també a favor i també felicitem a l'equip de govern que finalment s'hagi desencallat aquesta qüestió, aquest tema, i que en tot cas que no ens parem pel camí, que en tot cas ara que hem agafat ja la directa, doncs no la traguem i continuem treballant amb aquesta qüestió. Gràcies. Gràcies, senyor Guix. Senyora Bernades. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, doncs evidentment hi votarem a favor. És important doncs poder engegar ja aquesta iniciativa de mobilitzar d'alguna manera doncs aquest parc d'habitatge buit, però no podem deixar de lamentar que encara no tinguem ben bé aquest cens d'habitatges, és a dir, que no tinguem ja detectat quins habitatges són buits. Volem recordar que el juliol de 2017 vam presentar una moció de diagnosi del parc d'habitatge del barri Vell, en aquest sentit, que va ser aprovada, que se'ns va dir que s'iniciaria aquest estudi a finals de novembre del 2018. Fa més de 2 anys no hem vist l'estudi, no hem vist els resultats. Per tant, ara que realment, tècnicament, sembla que es pot fer, ja hauríem de tenir a punt la llista d'aquests habitatges buits. Per tant, tot plegat es va endarrerir moltíssim i no és amb voluntat recaptatòria. Recordem que en aquest cas d'emergència habitacional, la voluntat que ens ha de moure és la voluntat de mobilitzar habitatge. Per tant, no es tracta de tenir molts pisos buits per poder cobrar molt d'IBI, sinó que es tracta de que davant d'aquesta pressió recaptatòria doncs la gent opti per posar els seus pisos doncs a lloguer i augmentar aquest parc d'habitatge. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Bernades. Senyor Güell, vol afegir alguna cosa més? Una petita observació, en el sentit de que fins al dia, de fet, és fins a l'1 de gener, que no podem iniciar la creació del cens, perquè el que ens ha permès iniciar aquest procés és el Reial Decret Llei número 7 de l'any 2019. És a dir, prèviament a l'aprovació d'aquest Reial Decret Llei no es podia fer. Aleshores, hem de comptar els 2 anys. Per tant, com que vàrem aprovar precisament les ordenances fiscals l'any 2019 per l'any 2020, no? Però amb la base jurídica d'aquest decret llei, no? Aleshores, és a partir d'aquest 31 de desembre, és a dir, a partir de l'últim dia d'aquest any, que es pot elaborar el cens. Anteriorment no es podia fer. I efectivament, com ho havia explicat també la senyora Bernades, és a dir, el sentit de fer, d'instrumentalitzar tant el reglament com l'elaboració del cens és la mobilització de l'habitatge buit. Només és aquesta la funcionalitat d'interès que es té a l'hora de desenvolupar aquest reglament. Moltes gràcies, senyor Güell. Abans de... Sí, senyora Bernades. Sí, perdoni, és que potser no m'he explicat prou bé i no he formulat bé la pregunta. També anava implícit en la nostra intervenció a veure quan podríem veure aquest estudi d'habitatge del barri Vell, en aquest cas, aquest que es van comprometre a fer el 2018. Gràcies. Sí. Molt bé. Sí, senyor Güell. Perdoni, senyora Anna Bernades, no, perquè havia formulat bé la pregunta. Vas m'he oblidat de contestar-li aquesta segona part, perdoni. No, l'habitatge, perdoni, l'estudi ja està pràcticament acabat, de fet ja hem vist l'esborrany, això vol dir que els convocarem aquest mes de gener ja per donar-lo a conèixer, ja està tot elaborat. Molt bé, gràcies, senyor Güell. En tot cas, abans de passar la proposta a votació, insistim en aquestes dues idees, no és que a Olot vagi amb retard, és que no es podia fer abans i només cal mirar què passa a la resta de ciutats del país. No veuran que no han desenvolupat aquest apartat. I l'altra idea que l'ha dit la senyora Bernades i l'ha tornat a insistir el senyor Güell i ho vull tornar a fer jo, ens agradaria no obtenir ni un euro més com a ajuntament per aquest recàrrec, és a dir, aquest no és l'objectiu d'aquesta mesura. El que volem és mobilitzar un habitatge que una vegada el detectem o el considerem com a buit ens permeti contactar amb els propietaris, convidar-los a portar aquests habitatges a la borsa de lloguer social de l'Ajuntament, convidar-los a utilitzar l'ajut 6.000 si és que s'hi han de fer reparacions. En definitiva, mobilitzar habitatge perquè hi ha una necessitat a la nostra ciutat, hi ha un habitatge que es podria mobilitzar i això ha de ser un incentiu més doncs, per fer-ho. A partir d'aquí, senyora Roca, també recullo el seu prec de veure com anem avançant amb l'elaboració d'aquest cens. Aquesta és la part important i tindrem oportunitat doncs, de parlar-ne les properes setmanes i mesos per veure com anem avançant en aquest tema. Portem, per tant, la proposta a votació. Vots a favor de la creació d'aquest registre, perdó, del reglament. Donaríem, doncs, per tant, la proposta aprovada per unanimitat.